Atenció al que publica avui La Vanguardia. La majoria del govern català és favorable que la consulta sigui pactada a Madrid. És a dir, que la línia pactista mostrada aquesta setmana pel conseller de Justícia, Germà Gordó, seria la que s'imposaria en l'executiu, segons explica avui en Barbeta, que per cert serà la tertúlia del món a RAC1 al costat del Vicent Sanchis, de l'Albert Montagut i del Jaume Barberà. A la crònica, el Barbeta dibuixa 4 grups d'opinió dins del govern, 4 maneres de veure el procés que passa pels consellers que volen l'estat propi, els sobiranistes pragmàtics, els que aposten clarament per la via del diàleg i els pactistes amb l'estat, que són els d'Unió. I el Barbeta hi posa noms i cognoms. En el primer grup, els que voldrien assolir l'estat propi, hi ha el conseller de la presidència, Francesc Homs, la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, i el conseller de Cultura, Ferran Mascarell. Homs és qui ha gestat el pacte d'estabilitat amb Esquerra i és l'encarregat de tirar endavant la consulta. Rigau i Mascarell, procedent del PSC, s'han acabat convencent que l'única camí és la independència, després d'haver hagut de tractar amb el ministre Wert. En el segon grup, sobiranistes pragmàtics, en Barbeta hi ubica el titular d'Economia, Andreu Mascolell, el d'Empresa, Felip Puig, la de Benestar Social, Neus Munté, i el de Salut, Boi Ruiz. Es tracta de 4 consellers que veuen amb bons ulls la consulta, però que aposten per portar-se bé amb l'Estat. Argumenten que mentre el referèndum no sigui una realitat cal governar i molts recursos venen des de Madrid. En aquest sentit, destaca la posició de Felip Puig, obertament sobiranista, que ara és l'interlocutor del govern amb els empresaris i que ha moderat el seu discurs. En el tercer grup, els que aposten pel diàleg, hi ha el conseller de Justícia, Germà Gordó, i el de Territori, Santi Vila. Gordó és qui aquesta setmana s'ha posicionat clarament a fer la consulta, però amb un acord amb el govern de l'Estat. Una opinió que l'ha enfrontat amb Francesc Homs. De la seva banda, Santi Vila va arribar al departament sense liquiditat i amb assumptes bloquejats pel desacord amb el Ministeri. La seva aposta per aparcar velles reivindicacions i negociar amb la ministra Pastor li ha servit, segons l'article, per assegurar-se que si la ministra no fa més és perquè no pot. I en el quart grup, els consellers d'Unió, Ramon Espadaler, d'Interior, Josep Maria Pelegrí, d'Agricultura, i la vicepresidenta Joana Ortega, que aposten per la línia Duran i Lleida. Precisament en va parlar ahir el dirigent democristià després de reunir-se a Brussel·les amb el president del Consell Europeu. Que la consulta ha de ser pactada, bueno, hi ha un manament del Parlament de Catalunya que diu diàleg amb el govern. El diàleg de cara a la consulta amb el govern espanyol s'ha d'entendre i no s'ha d'utilitzar com diferències entre uns i altres. Hem de fer la consulta, és el nostre compromís, però hem de saber en quin marc s'estableix i quines limitacions té. En aquest guirigall polític que hi ha en aquests moments en el govern de la Generalitat, perquè la sensació és de guirigall, de dir un per aquí, l'altre per allà, aquests per aquí, aquests per allà, és a dir, que hi ha, evidentment, una fractura entre els uns i els altres, sembla almenys evident, una fractura almenys ideològica sobre com s'ha de fer aquesta consulta, que hauria de ser una consulta sí o sí, perquè és que així està en el programa electoral de Convergència i Unió. Realment hi ha una pregunta molt important, que és què diu l'Estat. Aquesta és la pregunta bàsica, perquè si l'Estat diu, bueno, ja en parlarem, o deixem-ho per d'aquí uns anys, el que vulguem. Però està clar qui és en aquesta batalla, sabem qui és l'inferior, qui és el superior, si Catalunya o l'Estat, i crec que la resposta és molt senzilla, qui va de castigat i qui continua en estat permanent de sodomització, perquè si no, a què punyetes venen? Si hi ha una hipotètica escena del sofà entre el govern espanyol i el govern català, aquestes declaracions que ara escoltarem d'aquesta mateixa nit, no estem parlant de fa una setmana, ni d'abans de la reunió Mas Rajoy a la Moncloa. No. Estem parlant d'aquesta nit de la vicepresidenta del govern espanyol, vicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría, a la cadena COPE. Sí, todavía no lo tienen claro ellos mismos. A nosotros no nos pueden pedir que negociemos sobre cosas que no entran en la Constitución, porque no está en nuestro alcance y no se puede pedir a cualquier gobierno. Y que nadie tenga el más mínimo género de duda de que lo que no sea constitucional lo vamos a recurrir. I lo hemos demostrado. Val. Aquí hi ha dues coses. La primera, una obvietat, només començar, una obvietat, diu, si no s'aclaren ni ells, que això és el que, almenys, la imatge que es dona és aquesta, i la segona, i molt important, que és que no estan ni pel pacte. És a dir, Soraya Sáenz de Santamaría ho ha deixat ben clar, no està ni pel pacte. Hi ha una confusió i a tot això la relació és la que és en aquests moments. Anem a escoltar dos comentaris sobre aquesta qüestió. El primer el signa el periodista de 8TV i col·laborador del Món a RAC1, Pere Martí. La polifonia de veus en el món de al voltant de la consulta sobiranista comença a desafinar i corre el risc d'esdevenir una olla de grills. Primer desafinaven algunes veus d'Unió, però ara també s'hi han sumat alguns consellers de Convergència, fins al punt de posar en dubte la viabilitat de fer la consulta l'any que ve. Hi ha sectors del govern que consideren que fer-la el 2014, com estableix el pacte amb Esquerra,
no és viable políticament i són partidaris d'ajornar-la fins després de les eleccions generals del 2015. Aquest sector confia en que el PP perdrà la majoria absoluta i aleshores CiU tindrà més força per negociar i podrà pactar la celebració d'una consulta legal. Aquest plantejament, però, té un problema de tempo, i és que per arribar al 2015 el govern necessita que algú li aprovi els pressupostos, perquè no té majoria absoluta al Parlament, i aquest algú és Esquerra. Però Esquerra no aprovarà uns comptes restrictius sense obtenir, a canvi, un compromís molt clar del president de la Generalitat de fer la consulta el 2014. El conseller Homs nega amb contundència qualsevol canvi de calendari i reitera que el full de ruta marcat continua vigent. Però vista la polifonia d'aquests dies, convindria que fos el mateix president de la Generalitat el que aclarís si el timó que té penjat al seu despatx manté el mateix rumb o ha començat a virar. I el segon és el del periodista del diari El País i col·laborador del Món RQ, Miquel Noguer. Ho diu molt clar el pacte signat no fa ni 4 mesos per CiU i Esquerra. La consulta es farà l'any 2014 amb l'excepció que el context socioeconòmic i polític requerissin una pròrroga. L'acord es va tancar i en un país normal ara tocaria complir-lo. El problema és que en un país normal, abans de crear polèmica sobre dates, hauríem debatut què i com es vota. I això avui és una incògnita tan gran com la mateixa conversió d'Artur Mas a l'independentisme. Ja va sent hora que algú ens digués què i com es preguntarà. D'acord, hi haurà una llei de consultes, però què passarà quan els jutges la suspenguin? Traurem les urnes al carrer o farem una enquesta online? Afrontem-ho. Abans que independentista, Mas és un home d'ordre i no el veig sortejant els controls de la Guàrdia Civil mentre reparteix urnes per Catalunya. És clar que tampoc veig a Rajoy enviant els escopeters a les províncies rebels. Tot ridícul té un límit. Amb permís dels gurus de l'antipolítica, s'acosta doncs l'hora dels polítics i d'aquí als pactes només hi ha un pas. No ens estranyi, doncs, que Mas i Rajoy tornin a parlar ben aviat.